Anem com d'excursió. Sí, avui ens perdem per la muntanya. Entremig de les herbes i els esbarzers per anar al convent de Valldonzella. A veure, explica'ns. És un d'aquests llocs, ara s'està posant un altre cop de moda amb això de córrer i tot això, anar per la carretera de les aigües, però en canvi hi ha llocs recòndits que, diguéssim, Collserola és, en part, el niu de moltes de les coses de la història de Barcelona. Doncs hi ha llocs recòndits on has d'anar a buscar unes restes que la gent no hi va normalment. I unes d'aquestes restes, n'hi ha moltíssimes, són a les restes de l'antic convent de Valldonzella. Per anar a l'antic convent de Valldonzella, que és aquest que tenim aquí, amb aquestes imatges, i hem d'anar a un lloc que és la carretera de Santa Creu d'Olórdola a Sarrià, tocant gairebé al terme municipal de Sant Just. És un lloc que, si ha d'anar a una excursió, es pot anar des dels ferrocarrils, amb calma, diguéssim, i el que trobem són una espècie de restes mig menjades per la vegetació. De fet, l'Associació de Veïns de Vallvidrera fa temps que està reivindicant que es posin, diguéssim, adequades a aquestes ruïnes perquè la pròpia vegetació està destruint... Se l'està menjant, ja ho estem veient. Està destruint el que queda del convent. És un lloc que després s'ha fet servir com a mas, per tant, diguéssim, està bastant modificat, i la zona més antiga, és precisament la zona que veiem aquí, és una zona que és anterior al convent, que després va ser una masia, que era la Torre de Santa Margalida, perquè això va estar dedicat, primer va haver-hi una petita ermita, i després, que és on ens apunta la història, al segle XIII, hi ha un matrimoni que es diuen Guillem Mir i la seva dona, que es diu Sancha. Sancha ja no està de moda, aquest nom, però... No està de moda. Era super mainstream. Doncs bé, aquesta parella el que fan és que et donen aquest terreny al cenobi de Sant Cugat. Per tant, allà, diguéssim, s'instal·la un monestir que a l'època d'un bisbe de Barcelona, que es diu Berenguer de Palou, això li dona el Cister. Cister, aquella ordre religiosa que venia, diguéssim, de la zona de... es va expandir per Santes Creus, Poblet, etc. Per tant, aquí s'instal·larà una comunitat de monges, de dones, que normalment el Cister acostuma a tenir homes, i estaran aquí penjades enmig de Collserola. El lloc era estupendo, això sí, estan superaïllades. I el que ens queda, jo crec que la màgia és aquesta, no? Anar enmig de la muntanya i trobar-te les restes d'un antic convent del segle XIII. Doncs aquesta excursió és molt recomanable. Després, quan ho pengi al blog, posaré el GPS, que és molt més fàcil d'arribar-hi. Clar, val la pena, però ens fem una idea de les restes que hi trobem, eh? Porteu pantaló llarg, perquè si no podeu acabar molt rascats, si aneu allà. Per tant, però és un lloc, una excursió bastant maca de fer. Però és practicable, eh? És molt practicable. S'hi pot entrar per molt que estigui tot ple d'herba. Sí, hi ha una part que està vallada, però la resta de la part sí que es pot entrar. Ara, és difícil que et passi alguna cosa, perquè és gairebé impossible que s'enfonsi més el castell, per tant, perquè ja ho està. Diguéssim que no et caurà el sostre a sobre. Molt bé. Clar, la història comença aquí a Collserola, però arriba un moment que hi ha un senyor que es diu Arnau Alemany, que el 1694 el que fa és, havia cedit uns terrenys, és l'època del 1269, perdó, havia cedit uns terrenys a l'època de Jaume I i en aquests terrenys dirà que es construeixi, diguéssim, aquest nou convent de Valldonzella que ens quedaria fora les muralles antigues de Ciutat Vella, però, en canvi, seria bastant a prop del que ara seria la plaça Espanya, a la Creu Coberta. Val, per una mudança, eh? D'aquí es muden... El que ara seria l'Eixample. Eixample. I justament la cruïlla de carrers on en aquell moment estaria el nou convent de Valldonzella, que ja no és aquest de Collserola, ara correspon a la casa Golferics, que és al carrer Viladomat, cantonada amb la Gran Via de les Corts Catalanes. O sigui, que aquest palau modernista tan conegut, d'un senyor que també podríem tirar enrere i veuríem només els diners, però això ja no ens hi ficarem, que ja ho fem moltes vegades. Aquest palau, diguéssim, està construït sobre les restes d'aquell antic convent de Valldonzella, un convent que va tenir moltíssima importància. El mateix religiós, que era Arnau Alemany, es va oferir per posar la primera pedra i van fer allà un acte solemne per construir aquest nou emplaçament, diguéssim. Clar, això, una mica per fer-nos la idea, tenim mapes antics que ens indiquen on quedaria, més o menys. I si tinguéssim el Raval, podria quedar, doncs, veiem, aquí a dalt a l'esquerra, ens queda marcat amb una mica més clarejat, veiem que posa monestir de Valldonzella allà, doncs quedaria justament Portal de Sant Antoni, si haguéssim de seguir recte, més o menys on hi ha aquest camí que queda per sobre les muralles, diguéssim, seria equivalent aproximadament al lloc on es trobava antigament la Gran Via de les Corts Catalanes, que es crearà després, i aquest emplaçament és un emplaçament que és una mica perillós, perquè ens queda fora les muralles, per una banda, però per una banda no és tan perillós com estar penjat enmig de Collserola, que allà et podien atacar per qualsevol racó. Per tant,
Diguéssim que és una posició Es privilegiada. van mudar per una qüestió de seguretat, també, Bàsicament, en part? una qüestió de seguretat i hi haurà guerres per aquí. Veiem que una de les portals de la ciutat que tenim més a prop és el portal de Sant Antoni, que és el baluart aquest que ens queda a l'esquerra de les muralles, i aquest era tradicionalment el baluart pel qual entraven els reis quan feien la seva primera entrada oficial. Hem de pensar que els catalans som gent molt rara a nivell polític en aquella època, al segle XIII, i aquí tu no ets rei perquè toca, home sí, perquè la monarquia és hereditària, però hi ha unes constitucions, hi ha unes lleis que s'han pactat per part de la noblesa, el clergat i l'estament, diguéssim, menestral, la burgesia, i aleshores tu si has de ser rei no manes perquè sí, manes perquè tu has jurat que defensaràs aquestes lleis i aquestes constitucions. Doncs es va convertir en tradició que els reis, quan venien a jurar els furs a Barcelona, primer s'estaven en una estància aquí preparant aquella entrada triomfal i el dia en què signarien els furs. Val. L'últim rei de la dinastia de Barcelona, diguéssim del casal de Barcelona, els comtes reis de Barcelona, serà Martí l'Humà. I Martí l'Humà també s'instal·larà precisament aquí tenim Martí l'Humà, en el convent de Valldoncella, que es prepararà, diguéssim, per fer l'entrada triomfal, etc. Però què passarà? Que aquest rei té una història una mica complicada. És l'últim rei del casal de Barcelona per alguna cosa. Doncs pel mateix que l'últim dels Àustries seria Carles II perquè era un senyor estèril, doncs aquest senyor també era estèril i a més estava molt mal. Era un home vell, no podia tenir fills en aquell moment i va haver un moment en el qual van dir escolta, hem de fer una cosa perquè aquí és perillós, ens quedarem sense descendència, i el van casar amb una dona que es deia Margalida de Prades. Aquesta noia era molt maca i molt jove i li va tocar estar amb aquest senyor gran. Amb aquest senyor gran que, pobre, no s'aguantava, com diem els catalans, els pets. No s'aguantava els pets i altres parts del cos tampoc se li aguantaven gaire, però bé. La qüestió va ser que era molt difícil, no podien tenir descendència. No hi havia manera. Víctor Balaguer, que és un dels cronistes més importants del segle XIX de Barcelona, a la seva obra Les calles de Barcelona, ens explica que hi ha un manuscrit en llatí que no vol reproduir, que explica totes les coses que van intentar perquè aquests dos tinguessin fills. De tant esperpèntic que devia ser tot plegat, no? Però la Margalida sempre sortia verge del llit nupcial, o sigui que no hi havia manera. No hi havia manera i hauria ser una cosa molt forçada, allò no hauria haver-hi passió ni res, el tema no funcionava. Total, aquesta parella es van instal·lar a una zona que ara li diem el Vallesguard, on hi ha la Torre del Vallesguard, perquè era un lloc on hi havia molt vell esguard, o sigui, es podia veure molt bé. Unes bones vistes, no? Però quan ell va estar molt malalt ja es va traslladar directament al convent de Valldonzella per fer la seva convalescència. A la seva convalescència és quan després vindrà el compromís de cas, vindran una dinastia, s'ajuntaran diferents territoris, etc. S'acabarà el casal de Barcelona com a dinastia i es diu que totes les intrigues que van portar el compromís de cas van ser precisament en aquella zona. Al convent de Valldonzella, mentre el senyor s'estava morint, la gent estava políticament decidint el futur del nostre país. Carai, tot això on ara hi ha la casa Golferics, eh? Sí, perquè sí, ens sí. situem, l'abans i el després fa molta gràcia d'imaginar-t'ho. Què passa? Que aquesta pobra noia que s'havia hagut de casar amb aquest rei, quan es queda vídua, diu ara és el meu moment, es posa de monja a Valldonzella, o sigui, acabarà de monja a Valldonzella, i diu, quanta gent hem passat per allà, no sabem que allò era un convent, doncs mireu-la de coses que van passar. I finalment acabarà tornant amb el seu antic amant, que es diu Joan de Vilaragut, que diuen que aquest senyor el que va fer va ser, es van casar en secret i van tenir un fill en secret, i el fill després va dir l'abat de Santes Creus que li havien conferit la potestat del fill en secret, i l'abat de Santes Creus abans de morir diu aquest és el fill de l'antiga reina Margarida. Per tant, diguéssim que aquí tenim un colabrot bastant important. Mare meva! Tot això va passar allà, on ara hi hauria la casa Golferics. Què passa? Que, ja dèiem, és un lloc una mica perillós, perquè està fora les muralles, i aleshores hi ha diferents guerres. Una de les guerres serà la Guerra dels Segadors, que ja vam parlar de la batalla de Montjuïc del 1641, un dels programes de fa uns temps. Doncs serà un dels principals llocs de combat, tant al portal de Sant Antoni com aquest territori del convent de Valldonzella. Per tant, en aquell moment el que faran les monges serà que passaran a dins les muralles, seran allotjades a diferents llocs, a diferents propietats, i després, quan acabi la guerra, intentaran tornar al convent. Però el convent està tan malmès que al final, el 1658, diuen això ja ha quedat tan de capa caiguda, aquell convent que havia allotjat reis, que deien que era tan maco, que se sentien els ocellets, no hi havia ni els cotxes ni res en aquella època, l'acabaran abandonant i passaran dins les muralles, i passaran a una zona on ara mateix tenim el carrer Valldonzella. Ah, amic. Allà on està la facultat de periodisme, carrer Joaquim Costa a dalt a la dreta, diguéssim, doncs allà tenim el carrer de Valldonzella. I és curiós perquè justament allà, ara mateix, hi tenim un arc. Si passem pel carrer de Valldonzella, hi ha un carrer petitet, estret, que desemboca al carrer que tenim a sobre, que és un carrer modern. Hi ha gent que diu que aquest arc era una de les entrades a l'antic convent.
Però aquest convent del Raval tampoc tindrà una història tranquil·leta, perquè aquí, com estan havent-hi guerres cada 2 per 3, i això, si miréssim els antics mapes, ens queda molt a prop de les muralles, doncs, quan arribin els napoleònics, el 1808, el que faran serà enderrocar aquest convent. Si ens fixem, aquest mapa és també de l'època de Víctor Balaguer, de quan intenta posar els noms dels carrers de l'Eixample. Veiem que hi ha un carrer aquí, que seria Vall d'Onzella, a sota, hi ha un carrer que posa Calle de la Virgen, que ara es diu el carrer de la Verge, i veiem que hi ha una església aquí, i que aquí hi ha un tancall. Segurament, si això fos part aquell arc fos part del convent, correspondria a aquesta zona d'aquí, on ara aquí sobre, diguéssim, d'aquesta església que es veu aquí, tenim un carrer nou que s'ha obert. D'acord? Què passa? Es tira. Al 1815 diuen, tornem a fer l'església. O sigui, tercera mudança, ja està, la tiren i on anem ara? Primer es queden aquí, però tornen a fer l'església el 1815. I dura bastant de temps, hi ha hagut gent que l'ha pogut veure, fins al 1909, que és la Setmana Tràgica, que sabem que se salten molts edificis religiosos, i un d'ells és precisament aquesta església que quedava, que aquí tenim una fotografia que surt a la Geografia General de Catalunya de Carreras Candi, que ja posa nau de l'església acabada en 1826, després de l'incendi del juliol del 1909. Aquesta seria l'església de Vall d'Onzella, del convent de Vall d'Onzella que hi havia, i la perdem. Es manté el nom fins a dia d'avui, però aquest convent va quedar destruït. Què passa? Que el 1909 és la Setmana Tràgica. El 1910 comencen unes obres justament al Bellesguard, a prop d'on està la Torre del Bellesguard, de la Sarrià. Diuen, farem un nou convent, i aquest convent ja el fan un convent modernista, un convent, diguéssim, ben maco, diguéssim, i el que faran serà d'un estil així mig neogòtic. Ara mateix el podem trobar en un carrer que es diu el carrer del Cister, que està a la Sarrià, que és un convent que no té pèrdua. És d'aquells llocs que també qui no acostuma a viure a la part alta de la Diagonal normalment no hi va. O que si hi hem passat, reconeixem aquestes muralles, però en canvi no hi hem entrat, no? Segons el que diuen les dones que està aquí, que hi ha una comunitat petita, que són les monges de Vall d'Onzella, perquè això és el convent actual, si tu truques al convent i demanes amb temps, t'ho ensenyen tranquil·lament, pots entrar dins, i té unes parts molt maques, sobretot la zona del que seria el claustre, i la zona del que seria l'església. Si ens fixem, ja es veu que és un tipus modernista. Està catalogat com a edifici modernista. L'església és una de les parts millors. Pensem que la comunitat ve aquí al 1913. I els vitralls són d'un veiem que és una mica neogòtic, però alhora té un punt modernista, si mirem els vitralls. I fins i tot tenen un quadre, que és molt antic, que és un quadre fet, segons diuen, en algun país de l'est, se suposa que és d'algun país de Rússia o així, que sempre que hi ha hagut una guerra és un dels quadres que s'han anat enduent, l'han amagat i l'han tornat perquè no el robessin. O sigui que és un d'aquests llocs també molt calmat a la zona alta de Barcelona. En bicicleta s'hi pot anar, però us cansareu molt. Home, sí, fa pujadeta, Sí, és un lloc d'aquests poc coneguts de Barcelona, però que també valen la pena. Carai, doncs aquí acaba, no? La història l'hem començat amb aquelles restes plenes d'esbarzers allà a Collserola i 4 mudances després el convent actualment encara és Per això ho estem explicant a la tele, perquè ho hem d'explicar a peu i fer... Mira, aquest és el quadre que jo deia. Home, aquest és el que guardaven, Si ho hem d'explicar a peu i hem de fer la ruta a peu, podem acabar... Que acabaries amb la llengua fora. Amb helicòpter es podria fer aquesta ruta. Molt bé. Les altres Barcelones des de l'aire. Ho haurem de fer de cara a la temporada que ve, no? Amb un dron d'aquests, anar gravant. Molt bé, Dani, moltíssimes gràcies. Fins dilluns que ve.